Bé, estàvem esmorzant i, bueno, entrepà, refresc... Esclar, és una beguda que té sucre. I el que estàvem veient, que estàvem aquí esmorzant, i és que les vespes venien, fa una miqueta i marxaven, i n'hi ha hagut una que s'ha ficat a dins de la llauna. Clar, si tu veus i no l'has vista, i tu veus i aquesta vespa se't fica a la boca i et fa una picada a la gola, s'inflama i pots tenir un problema molt greu, a part d'un xoc anafilàctic, et pot tancar la via respiratòria, pots tenir un problema molt greu. Quina forma fàcil, quin truquet podem fer per evitar que això passi? Primer és posar qualsevol cosa a sobre, però si jo li dono la volta, aquesta xapeta de la part de dalt, el que faig és dificultar molt per espai l'entrada d'aquesta vespa o d'aquest insecte a dins de la llauna i jo puc continuar bevent igual. Són petites cosetes que sembla que no, però ens poden complicar molt la vida i que amb coses molt senzilles ho podem solucionar.